Bé, bon vespre, hi som tots, sí, eh? Som tots els regidors. Anem a donar inici en aquest ple ordinari. No, no tenim internet. No. És a dir, no, anem a donar inici a aquest ple ordinari del mes de juny amb el petit inconvenient de que no disposem ara aquí de xarxa d'internet per uns problemes tècnics. Això ens impedeixen, entre d'altres coses, ens impedeix retransmetre el ple en directe com habitualment fem, però tot i així s'està gravant i per tant s'emetrà en el seu moment en diferit. El primer punt d'ordre del dia és aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha comentaris a fer, observacions, no? Sílvia, no? Carles? No? Doncs podem aprovar l'acte, gràcies. El segon punt d'hora del dia és adjudicació del contracte de gestió del servei d'aparcament amb limitació horària a diversos carrers de Santa Coloma de Farners. En definitiva, es tracta de la part final de l'adjudicació del procés que es va iniciar el març de 2017, on vàrem aprovar l'expedient de contractació i el plec de clàusules jurídiques que feien referència el contracte de gestió del servei d'aparcament, el que coneixem com a zona blava. Val? Aleshores, aquí, durant el termini concedit, només s'hi ha presentat una empresa, Giropark, que reuneix totes les condicions exigides en el plec de clàusules i, a més, ha acreditat, doncs, està en possessió de tota la documentació, la seva declaració responsable, totes les obligacions tributàries i per tant ha constituït també la garantia prevista i per tant reuneix totes les condicions. Per tant, el que es proposen aquí és adjudicar aquest contracte en aquesta empresa i que s'executi amb estricta subjecció al plec de clàusules. Val? I per tant, una vegada això si s'aprova, doncs, que en el termini de 15 dies hàbils comparegui per formalitzar ja el contracte administratiu i donar inici al servei de gestió. Paraules? Votarem a favor. Molt bé, gràcies. Sílvia, sisplau. Nosaltres votarem en contra, perquè ja vam votar en contra en el seu moment. Entenem que pels interessos de 8, com a màxim, 9 comerços que hi ha en aquest carrer, en el carrer Moragas, en les noves places d'aparcament del carrer Moragas, estem vulnerant els drets dels veïns i les veïnes que viuen en aquesta zona i que no tenen pàrquing. O sigui, envers aquests 8-9 comerços en tenim molts i molts moltes veïnes i veïns que no tenen pàrquing. Per tant, el nostre vot serà en contra. Molt bé, gràcies. Carles, sisplau. Sí. Bon vespre, bona tarda. Bé, nosaltres en aquest cas, en aquest punt, també la nostra votació va ser en contra el dia de l'aprovació en el ple, però evidentment entenem que l'adjudicació d'aquest contracte, ja que aquest punt es va aprovar, entenem que aquesta adjudicació d'aquest contracte es fa segons la normativa legal i evidentment doncs, en aquest cas ens abstindrem per poder-hi, bueno, per poder-ho que tiri endavant. Molt bé, gràcies. De fet, el debat ja el vam tenir en el seu moment sobre l'oportunitat o no de zones blaves i en aquest cas vull recordar que no es tracta només del carrer Moragas sinó que és l'explotació de totes les zones amb limitació horària de tot Santa Coloma. Com bé deia el portaveu de Convergència i Unió, aquí avui estem fent és l'adjudicació del contracte i per tant l'acord, és a dir, que l'empresa que s'hi presenta doncs, s'adiu amb el plec de clàusules i prescripcions tècniques, no pas a l'altre aspecte que en el seu moment ja es va debatre, però que entenc perfectament les raons, és a dir, no estic qüestionant, jo entenc perfectament les raons, simplement era recordar el que molt bé ha indicat en Carles Roca. Procedim doncs a la votació, si us plau. Vots favorables? Abstencions? Vots negatius?
tant, la proposta queda aprovada, secretària, per... Per majoria simple. Molt bé, gràcies. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació inicial del projecte bàsic i executiu de reforma de la planta baixa de l'Ajuntament per a oficines d'atenció ciutadana. Bé, aquí, en el projecte de pressupost per al 2017 ja hi havia una previsió de destinar una partida per la modificació de la planta baixa de l'Ajuntament per ubicar-hi una oficina d'atenció ciutadana, per una raó, perquè ara mateix l'atenció ciutadana en l'Ajuntament doncs es troba distribuïda en diferents dependències, és a dir, tenim l'oficina d'empadronament en un punt, el registre el tenim en un altre, l'atenció doncs, per aspectes relacionats amb cultura en un altre, l'atenció relacionats amb urbanisme en un altre punt. La idea d'això és de fer una zona concentrada on s'atengui d'una manera més eficient i més, més adequada al ciutadà quan ve a fer peticions, quan ve a interactuar amb l'Ajuntament de manera presencial. Per fer això doncs ens calia una actuació, en aquest cas a la planta baixa. Els propis serveis tècnics de l'Ajuntament han redactat un projecte bàsic i executiu en què fonamentalment el que es destinarà és l'actual espai on hi ha ara els serveis de recursos humans de l'Ajuntament i d'empadronament, destinar-ho a zona d'espera i de gestor de cues, és a dir, una zona amb cadires, amb bancs, amb una pantalla on es pugui veure doncs, quin és el torn que s'espera, i la zona interior on actualment hi ha el registre d'entrada, adequar aquella zona per ubicar-hi entre 3 i 5 taules permanentment d'atenció al ciutadà, per no evitarà completament que els ciutadans es desplacin per altres dependències, perquè continuaran havent-hi gestions que s'hauran de fer amb molt especialitzades en serveis tècnics o amb intervenció o amb secretaria o fins i tot amb càrrecs electes que requeriran d'un altre pas, però com a mínim creiem que tindrem un servei d'atenció ciutadana modern, més eficient i que es donarà l'atenció que demanda el ciutadà de Santa Coloma. El projecte bàsic i executiu per a aquestes oficines és un import de 95.190,77 euros, dels quals una bona part ja estaven contemplats en el pressupost d'aquest any, però s'ha modificat lleugerament respecte a aquesta previsió, perquè en el moment de fer el pressupost es va fer una memòria valorada. Ara el que tenim ja és el projecte bàsic i executiu per poder, un cop s'aprovi el projecte, s'hagi exposat al públic, doncs poder licitar i poder iniciar la transformació d'aquest espai per poder donar aquest servei. Va? Aquest és el sentit i aquesta és la proposta. Paraules, sisplau. Sí. Nosaltres, si bé estem d'acord en que tot el que sigui acostar l'administració a la ciutadania és bo i per tant l'atenció ciutadana, ens sembla que el cost aquest de 95.000 euros és excessiu i per tant no hi donarem suport a aquesta proposta. Gràcies. Sílvia, sisplau. Nosaltres també en el mateix sentit pensem que és excessiu el cost, entenem que sí que s'hauria de fer, que s'ha de fer una millora en el servei d'atenció al públic, però potser hauríem d'ampliar l'horari, per exemple, hauria de ser, perquè encara no tenim cap horari de tarda d'atenció al públic, no? Seria un dels temes que estaria contemplat en aquesta reforma? Pensem que no, pensem que potser seria més positiu doncs, obrir altres espais i no fer aquesta despesa tan important. Són molts diners. Nosaltres en el seu moment ja sabeu que vam votar en contra dels pressupostos, o sigui, aquesta partida també la qüestionava en el seu moment. Per tant, entenem que bueno, que
són masses diners en aquest moment que hauríem de dedicar-los a l'altre. L'altre dia jo no vaig poder venir al Consell Escolar Municipal, però el company del nostre grup municipal em va comentar que precisament a les Paules, per fer una tanca, no tenim pressupost per fer aquesta tanca perquè els nanos no trepitgin el carrer. I ara gastarem 95.000 euros amb això, em sembla que per endavant hauria d'anar a l'altre. No? Per tant, nosaltres també votarem en contra. Val, d'acord. Gràcies. Carles, sisplau. A veure, nosaltres, per una banda, entenem que és necessària una reforma d'aquest espai, perquè sí que és veritat que s'ha d'atendre en millors condicions i fins i tot no només amb l'espai, sinó fins i tot amb el servei, perquè som conscients moltes vegades doncs, de que podem ampliar l'horari. En un ajuntament aquestes coses són complicades, ja ho sabem, pel tema de personal, però que hem d'intentar donar el màxim servei possible i la màxima informació doncs, al ciutadà. No? Aprofitant això, faig un petit incís en aquí, que és que encara fa dos dies, i sóc conscient que no depèn d'aquest punt, però és una cosa que també crec que s'ha de, que els que estem al càrrec d'aquest ajuntament, com si més no políticament, crec que ens n'hem d'assabentar i hem d'intentar solucionar-ho, i no dic que sigui d'aquesta legislatura. Val? És a dir, són coses que venen d'enrere, però que tampoc s'han solucionat i que hauríem de mirar de solucionar-les, i les exposo una vegada més, val? Perquè segurament no és un tema polític, sinó que és un tema doncs, d'estructura de l'Ajuntament. Quan una persona ve a pagar qualsevol tribut en aquí, volem fer una reforma de l'oficina que ens costarà 95.000 euros, però una persona, per exemple, ve a demanar sol·licitar un permís d'obres i resulta que no es pot pagar perquè només aquesta tasca només la pot realitzar una sola persona. Val? Llavors, aquesta persona en aquell moment té una reunió, jo no dic que no hi sigui, aquella persona té una reunió, està tenint una altra persona i aquell ciutadà que ve, que ja prou esforç li suposa haver de venir aquí, perquè la gestió de poder demanar unes obres, una petició, una comunicació prèvia d'unes obres, per exemple, es pot fer, en principi s'hauria de poder fer via telemàtica, però sí que després, si has de fer una reserva d'estacionament, te n'has d'anar a la policia, gestionar-ho, dir que vens a sol·licitar una reserva d'espai públic derivat d'una llicència d'obres o d'una comunicació prèvia d'unes obres, bueno, i a l'hora de venir a pagar resulta que no, el ciutadà té que venir potser tres vegades perquè no es pot pagar. Val? Que nosaltres entenem que és una prioritat el fer aquestes obres? No. Que nosaltres entenem que és prioritari donar millor servei? Sí. Per tant, a veure, estem d'acord en què hem de donar millor servei al nostre ciutadà, però potser no estem d'acord en què ens hem de gastar aquests 95.000 euros. Creiem que hi ha prioritats i després a l'hora de pregs i preguntes ja us ho comentarem també i continuarem insistint en temes d'aquells que són recurrents nostres, però que evidentment considerem que estem aquí per fer aquesta feina. Doncs considerem que aquests diners per aquest projecte bàsic d'aquestes oficines nosaltres tampoc els hi veiem. Llavors, per tant, el nostre vot també serà en contra. Molt bé, gràcies. Jo sí que vull esmentar respecte a les intervencions que hi ha hagut, en el sentit de que que els diners siguin excessius o no siguin excessius, evidentment és una apreciació de cada grup, quin és el que considera com a prioritari i que considera que és una inversió excessiva o no excessiva. Però en tot cas, el que sí que jo vull fer la reflexió és que quan estem parlant de que estem fent aquesta inversió, no és evidentment per un caprici d'envelliment, ni és evidentment per una deixeu-me dir així, per un aspecte essencialment estètic, sinó que és justament per alguna de les raons que aquí s'han fet referència. És a dir, poder donar un millor servei
vol dir, a més del que aquí s'ha demandat d'una modificació d'horaris, del que s'ha demandat de que hi hagi més persones que estiguin al càrrec d'un mateix servei, també vol dir tenir un espai adequat per poder atendre el ciutadà. Jo no sé si heu anat, segur que sí, vaja, no sé, segur que sí que heu visitat moltes oficines d'atenció ciutadana, segur, i a les oficines d'atenció ciutadana, a més de l'horari que es considera més adequat per prestar aquest servei, a més de tenir les persones formades de manera, més d'una persona formada en un mateix tema per evitar justament aquests problemes que el portaveu de Comunitats i Unions esmentava, també hi ha un aspecte fonamental, que és que l'espai permeti fer aquest ús. Val? Actualment, l'espai, tal com el tenim, això ens és inviable. Per què? Perquè no disposem d'un espai adequat per fer una sala d'espera amb dignitat. Perquè l'espai on els treballadors municipals reben les peticions, ara, com he esmentat, estan distribuïts al llarg de diferents dependències i, per tant, si els hem de donar en un mateix espai, això vol dir fer-hi unes obres d'adequació mínimes, les obres d'adequació, tots sabem els imports de fer les obres el que requereix. Per tant, el que està comportant, si no es pot aprovar aquest projecte tal i com està redactat pels serveis tècnics, que és un espai d'habilitació perquè el públic pugui esperar-se en condicions i perquè els treballadors municipals puguin treballar conjuntament en un únic espai, tal com són totes les oficines d'atenció ciutadana, no estem inventant res, doncs haurem de continuar durant molt més temps amb aquesta situació que tenim actualment. És una realitat, però jo també és una reflexió que vull que tots entenguem i que assumim quina és la conseqüència de cara al ciutadà. Per què? Perquè el que no podem fer sense disposar de l'espai és poder disposar d'aquest servei. Alguna coseta sí, és a dir, alguna pinzellada sí que la podrem millorar, però seran pinzellades. Però ara que jo explico, perquè si tots heu visitat, i repeteixo que segur que sí, oficines d'atenció ciutadana, veiem quina estructura d'espai tenen i que està molt allunyada del que tenim nosaltres. És aquesta la qüestió. Val. Sí, endavant, si vol. El tema dels diners excessius o no, evidentment, tal com has dit, és subjectiu de cada grup i de cada grup que, en aquest cas, l'equip de govern considera que els havia de destinar en aquest espai, per tant, evidentment, és lícit i també és lícit, entenc, doncs, que nosaltres considerem que són molts diners per aquest projecte i per altres projectes que nosaltres faríem no, però evidentment aquí ja estem entesos. El que sí que no estem d'acord és amb això de posar l'excusa de que per aquesta fa manca de servei o que aquesta obra hauria servit per solucionar el servei de cara al ciutadà. Vull dir, això no hi estem gens d'acord, perquè sí que és veritat que l'espai es pot adequar millor i l'espai pot estar més ben dotat informàticament i l'espai pot tenir una sala d'espera o no, o el que sigui, és igual, però evidentment el servei és el servei i el fet de que hi hagi l'espai, si no hi ha les persones que en aquest cas, en aquest moment no hi són, no millorarà el servei. I si hi haguessin les persones però treballessin en unes condicions, diguem, deixeu-m'ho dir així, poc correctes d'espai, segurament aquests problemes de servei que tenim ara no els tindríem, perquè si en lloc d'una persona n'hi haguessin dues o una que fos la responsable i una altra debilitada, aquests problemes no passarien. Per tant, no estem gens d'acord amb el fet de que gràcies a la no aprovació d'aquest punt aquest servei continuï en detriment tal com està fins ara. Si bé sí que comprenem i entenem, i evidentment aquí ho manifestem, que si el servei és bo i a més hi aportem una millora econòmica amb una millora d'espais
i amb una adaptació de l'espai més correcta, sí que és veritat que pot ser que el servei sigui molt millor, però no pel fet de tirar enrere aquesta proposta, creiem que el servei hagi de perdurar, o no sé exactament quina paraula ha fet servir el senyor alcalde, de que aquest servei no sigui bo. Per tant, si el servei no és bo, evidentment és l'equip de govern qui l'ha de millorar. Bé, jo ara aquí només... No, jo vull distingir de que ho està focalitzant en un aspecte concret de que ha esmentat vostè abans, que era aquest aspecte del pagament. Això evidentment que això s'ha de solucionar independentment de l'espai. Això s'ha de solucionar independentment de l'espai, i aquest és un fet, com n'hi ha d'altres, que es poden anar solucionant paulatinament. Jo no em referia a això en cap cas, jo em referia al servei integral que es dona al ciutadà, val? Que és molt diferent que es pugui donar d'una manera, com deia, integrada amb un únic espai acollidor, amb un equipament on tots els treballadors municipals estan en contacte i on el ciutadà de manera habitual no ha d'estar viatjant per diferents dependències, a com ho tenim actualment, ja està. És a dir, jo em refereixo a això, que 95.190 euros són molts diners per fer una reforma d'un espai, bé, això és opinable, però si veiem el projecte en què consisteix i tal com quedaria i el servei que estaríem donant per al ciutadà, jo crec que sí que és una inversió molt interessant, i a mi personalment em sap greu que vulguem mantenir aquest aspecte, que és també molt important, l'aspecte de que la primera entrada per al ciutadà, que és molt, molt important, vulguem, no tinguem manera de poder adequar-ho als nous temps. Hem vist doncs, com totes les oficines d'atenció ciutadana municipals de la Generalitat van adequant els espais i els continguts, i aquesta és la idea també. Nosaltres doncs, haurem de o bé esperar més endavant o si no, mantenir doncs, aquesta primera entrada, pel que veig, doncs, amb les condicions actuals, doncs, perquè ara mateix no podrem fer aquest aspecte. En la mesura que nosaltres puguem, evidentment que el servei es anirà retocant per donar aquestes millors prestacions a la ciutadania. Hem començat amb un aspecte concret, que és l'administració electrònica, mica en mica anem adequant aquests serveis, també farem referència al que esmentava el regidor, però hi ha aquest altre element que és imprescindible, que depèn de l'espai físic per poder prestar els serveis. I mentre això no ho tinguem, doncs tindrem altra limitació. Res més. Jo sí que voldria demanar és la possibilitat de que els grups, en lloc de votar-hi desfavorablement, com a mínim s'abstinguessin. Però si això no és possible, perquè entenc que el raonament no haurà canviat, doncs haurem de aparcar el projecte, evidentment. Bé. Passem doncs a votació. Vots favorables a l'aprovació d'aquest projecte? Vots negatius? Vots desfavorables? Val. Per tant, el projecte no queda, la proposta no queda aprovada. Bé, gràcies a tothom. El següent punt de l'ordre del dia és la modificació dels estatuts del Consorci del Transport Públic de l'Àrea de Girona, Autoritat Territorial de Mobilitat. Bé, aquí sabeu que l'Ajuntament de Santa Coloma forma part d'aquest Consorci del Transport Públic de l'Àrea de Girona, Autoritat Territorial de Mobilitat, i en aquest cas el Consell d'Administració del Consorci, en data 20 d'abril, es va aprovar una modificació dels estatuts del Consorci a partir d'unes recomanacions indicades per intervenció de la Generalitat.
Aquestes recomanacions feien referència a incloure de forma expressa en els estatuts la titularitat dels títols de transport. I per tant això ha quedat recollit en aquest article 22. Ai, això no. En aquest article 22, val? De manera que els estatuts ara sí que inclouen aquesta recomanació. Pel fet de ser un consorci, cal que aquestes modificacions les aprovi cadascuna de les institucions que formem part del consorci i per tant aquí també hem d'aprovar aquesta modificació. Val? El redactat avui no és el dia, però el redactat quedaria tal i com teniu es va aprovar en la comissió informativa, de manera que l'article 22, en 22.1 i 22.4, recollia que la titularitat dels ingressos i venen per la venda de títols integrats i la tarifa dels títols combinats també. Qüestions? Sí? Molt bé, gràcies. Sílvia, sisplau. Sí, nosaltres també entenem que és una adaptació a la normativa vigent i per tant que és d'obligat compliment. Per tant, també votarem a favor. Molt bé, gràcies. Carles, sisplau. Sí, el nostre vot anirà en el mateix sentit que el que han comentat ells. Molt bé, gràcies. Sap greu que veig que no puc projectar a la pantalla. Teniu la documentació tothom, eh? Ni una ni la primera? Hòstia, doncs. Doncs jo em pensava... No va pas en wifi. Ah, doncs jo em pensava que... És que no detecta la pantalla, eh? Bueno. Sí, només en veig una. Bueno. Bé, teniu la documentació, eh? En tot cas, ens sap greu pel públic i per la transmissió. Bé, l'expedient de modificació de crèdit en aquí consta de diferents apartats, val? És expedient 3/2017, d'acord? I en aquí el que hi ha és diferents apartats quant a concepte. El primer és, i és l'expressió, diríem, fonamental per la qual hem portat aquest expedient de modificació de crèdit, perquè en aquesta anualitat vàrem intentar portar un reglament de subvencions i per això es va aprovar el reglament general de subvencions, però en canvi no hem arribat a temps d'aprovar un reglament, un pla estratègic de subvencions i les bases específiques per a l'atorgament d'aquestes subvencions. Per tant, aquí el que es proposa és, amb les mateixes subvencions que s'havien vingut atorgant aquests darrers anys, val? Aprovar la nominativa de reserva de crèdit, val? De manera que així complim el requeriment de publicitat per aquestes subvencions. Això d'una banda. Per tant, aquí hi ha el detall de les subvencions d'esport
doncs, del Club de Natació Farners, del Centre d'Esports Farners, del Centre Excursionista, del Club Bàsquet, del Club Judo, del Patinatge, del Ciclisme, del Rítmica, de l'Associació de Caçadors i del Club de Hockey Farners. Val? També hi ha les subvencions previstes, és a dir, la reserva de crèdit, repeteixo, no pas l'atorgament de la subvenció, sinó la reserva de crèdit per les subvencions doncs, de Sal i J3, per l'ADF, per Mans Unides, per Oncolliga, per Esclerosi Múltiple, per Càritas i per Creu Roja i per els Kekutakunda de Gàmbia. Val? I d'altra banda hi ha un apartat de això pel que fa a subvencions. Hi ha un altre apartat que és el que fa referència a lloguers de locals de l'edifici de serveis socials. Sabeu que vàrem aprovar el projecte de reforma de l'edifici de Cales Monges que ha d'ubicar serveis socials mentre no s'executa aquest projecte, continuem estant en lloguer i per tant hem de fer la provisió de fons. Val? També hi ha les subvencions previstes per a les escoles, Sant Salvador d'Horta, el Castell de Farners, la Salle i l'Institut de Secundària, perdó, val? I la Llar d'Infants La Miracuosa, així com les AMPAs de l'Institut de Secundària, de la Salle, Castell de Farners, Sant Salvador d'Horta, Miracuosa, la Llar d'Infants Mainada i l'AMPA de la Llar d'Infants Tabalet. Val? Hi ha prevista també les subvencions per fer front a la transferència dels grups que varen participar en el concurs de teatre Rafael Anglada, val? La subvenció per a la càtedra Joan Vinyoli, és a dir, el pagament del conveni amb la càtedra Joan Vinyoli, val? De la Universitat de Girona. També pel grup de teatre local La Clau, dintre el projecte que ens ha presentat per a fer pastorets aquest any. Val? I després, d'àmbit cultural, tenim les subvencions per Solsuet Rialles, per l'APEC de la Sardana, l'Associació de Veïns de Santa Coloma Residencial i a la Colla Gegantera de Santa Coloma, així com a l'agrupament Escolta en Roca Aguilera. Val? A més, hi ha altres partides, com és la reforma de l'edifici de l'Escorxador per unes obres que s'han de dur a terme, val? La compra d'un parc urbà per substituir el que està deteriorat a Camp Mallador, així com l'arranjament de diferents vies públiques a l'hora de substituir pilones. Val? I finalment hi havia també, o hi ha també, aquesta reforma prevista per a l'edifici per a l'Oficina d'Atenció Ciutadana, que evidentment, encara que estigui contemplat en l'expedient de modificació de crèdit, en no haver-se aprovat el projecte, doncs no podrà tirar endavant perquè serà, no hi ha projecte en el qual fer front. Bé, aquesta és la proposta i aquesta és la raó de la qual explica aquest expedient de modificació de crèdit. Bàsicament són aquest tema de subvencions, per una banda, i de l'altra aquest insuficient crèdit que hi havia amb algunes partides molt concretes i unes poques que he esmentat, que era la reforma de l'escorxador, les pilones, l'adquisició d'un parc infantil, i això que no tirarà endavant de moment, perquè no està aprovat el projecte per la reforma de la planta baixa de l'Ajuntament. I m'oblidava l'adquisició d'equips de procés d'informació que ha de servir per a nivell de fer videoactes i d'equipament d'aquesta sala de plens per a les condicions tècniques per poder tenir l'equipament adequat. Paraula, sisplau.
Molt bé, gràcies. Sílvia, sisplau. Al revés. Entenem que sí que contempla tota la subvenció que estàvem pendent i la previsió d'aquesta subvenció, que és interessant. També entenem que s'ha de modificar, perquè si cauen aquests 17.000 euros, s'haurà de modificar en el punt aquest, no? Que cauran aquests 17.000 euros, 17.600 de la modificació de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. No cal modificar, bueno, jo entenc que no cal modificar-ho, simplement estaran en un raconet ara, que no seran d'aplicació i que si més endavant hi ha la possibilitat d'aprovar un projecte, ja hi seran, o si no els tornarem a treure d'aquí per posar en un altre lloc. Vale. Molt bé, doncs sí, també votem a favor. Molt bé, gràcies. Carles, sisplau. Sí, sí, el mateix, perdó, sí, sí. Per tant, entenc que no cal votació i que s'aprova per unanimitat. Gràcies. El següent punt de l'ordre del dia és la proposta del grup municipal de Convergència i Unió per incorporar un espai a la web per als diferents grups polítics municipals. Carles, sisplau. Sí, gràcies. Bé, la proposta aquesta és ve arran doncs, d'unes peticions, una sèrie de peticions que els grups de l'oposició hi hem anat fent durant aquests dos anys que portem ja de govern, de mandat, perdó, i us llegiré la proposta el que diu exactament i després ho comentem. Diu, ja fa un any que aquest grup va proposar incorporar a la seu electrònica de la web municipal totes les mocions debatudes al ple municipal. La moció inicial fixava un termini de 3 mesos per la implantació de la millora, però es va modificar 6 a proposta de l'equip de govern. Tot i que la moció es va aprovar per unanimitat d'aquest ple, encara no s'ha portat a terme, igual com altres mocions proposades per aquest grup i aprovades per aquest plenari. Tenint en compte que la web ha de ser un portal de transparència d'aquest Ajuntament i que encara no s'ha executat l'acord aprovat per ple el dia 17 de maig de 2016, vist que aquest assumpte, que això és el que es va dictaminar a la comissió informativa, vist que aquest assumpte ha estat dictaminat favorablement per la comissió informativa, es proposa al ple l'adopció del següent acord: incorporar un espai per cadascun dels grups polítics on aquests puguem informar el ciutadà de la nostra activitat al consistori. Bé, com ja s'ha explicat aquí, una sèrie de mocions i de propostes que han estat aprovades, que no s'han dut a terme. Primer es va donar un termini i vàrem entendre, era de 3 mesos, i vàrem entendre doncs, que era just, perquè s'estaven fent totes les modificacions de la web, i l'equip de govern doncs, va fer la petició de modificar-ho a 6, amb el qual vam donar aquest vot de confiança a l'equip de govern, però tot i això, aquesta moció que vàrem demanar, aquestes mocions que s'havien de penjar a la pàgina web perquè tots els ciutadans de Santa Coloma poguessin veure quina és aquella feina que fem des dels grups de l'oposició, això no s'ha dut a terme. Llavors, doncs, com que nosaltres no tenim cap més manera d'aquesta pàgina web de demostrar o de manifestar totes aquelles mocions que nosaltres estem portant al ple, la nostra feina que estem fent des dels diferents grups de l'oposició, entenem que perquè en repetides vegades hem sol·licitat en aquest ple doncs, que es tirés endavant aquest acord, però davant la impossibilitat sembla ser tècnica o que sigui, és igual, que no s'ha pogut fer, doncs el que demanem doncs és això, un espai on nosaltres mateixos hi puguem escriure totes aquelles accions i totes aquelles feines que creiem que estem aportant a l'Ajuntament i que podem donar-hi la nostra opinió, perquè si no la nostra feina no queda visualitzada en la web de l'Ajuntament. I creiem que el ciutadà també té dret a saber quina feina fem els grups de l'oposició aquí. Gràcies. Paraules? Manel, sisplau. Creiem que és una bona proposta i per tant hi donarem suport. Molt bé, gràcies. Sílvia? Nosaltres també. El nostre grup municipal també pensa que és una bona proposta perquè per tots els arguments que ha donat en Carles abans. No?
entenem que tota l'activitat que es fa al consistori que fem en aquest ple moltes vegades no arriba a tota la ciutadania i és convenient que arribi, perquè hi ha moltes propostes que realment s'haurien de portar a terme, o com a mínim la ciutadania de Santa Coloma hauria d'estar assabentada del que estem fent, del que fem aquí cada vegada quan ens reunim, dues vegades al mes, en la comissió informativa i al ple de l'Ajuntament, doncs de tenir la informació de quines són les activitats que realment portem a terme. Per tant, entenem que és una molt bona proposta i nosaltres també donarem el vot favorable. Molt bé, gràcies. Per part de l'equip de govern respondrà la regidora de Participació, Carme Diomé. Vale, gràcies. Bona nit. Bé, amb les anteriors mocions que heu presentat o l'anterior que ja fa un any que ho estem discutint, certament, jo em vaig agafar la llei perquè a vegades quan aprovem les coses en els plens, no, les aprovem sense haver-nos llegit una llei abans. No? I vosaltres feu referència a aquesta llei i sí que és cert que quan parlem de transparència, la llei mateixa ens diu que efectivament l'Ajuntament doncs, haurà de, o l'equip de govern haurà de posar en el seu portal web o les seves seus electròniques doncs, tota la informació no? que vagi dirigida al ciutadà de la manera més clara, precisa, certa, etc, etc. I la llei mateixa ens fa referència, ens porta a portar a parlar doncs, del portal de transparència, que sí que és el que tenim a la nostra pàgina web, que és aquí on hi tenim totes les actes, amb tots els acords presos, els vots favorables, desfavorables, etc. etc. Val? Per tant, aquí sí que hi tenim tota la informació que és la que vosaltres demaneu. Vosaltres, a més, demanàveu que hi haguessin els acords que cada grup municipal presenta amb els vots de cadascú, com estava, si s'havia executat, no s'havia executat, etc, etc. En el menú de l'Ajuntament hi hem penjat els acords de ple i dins aquests acords de ple el que hem fet és penjar o informar dels acords de cada ple que en tenim les actes aprovades, el nom de l'acord més el grup municipal que ho hagi proposat i llavors llegint-nos ben bé la llei, perquè a vegades sí que ens les hem de llegir bé per no caure en errors, no? La llei ens diu que són infraccions molt greus, no? Per exemple, donar informació parcial o ometre o manipular la informació. Per tant, aquí hem de ser, jo penso, molt curosos, perquè ara imagineu-vos que aquí poséssim vots a favor un, l'altre i l'altre i per algun error no volguent-lo, ens equivoquéssim. Llavors, el que hem fet és posar l'enllaç on ens dirigeix a les actes que sí que des de secretaria es pengen en el portal de transparència. Per tant, pensem que el grup municipal de Convergència ens demanàvem queda resolt d'aquesta manera, però amb la cura, per tenir cura de que no ens equivoquem i no podem caure en aquest error de cometre una infracció molt greu. Per tant, fins aquí és el que hem pogut fer. Pel que ens demaneu de posar un apartat en el que hi hagin per als grups municipals, també hem de dir que si anem a govern obert i transparència, on ens parla de la informació institucional i organitzativa, organització, política i retribucions, és a dir, anem a darrere els menús, hi ha els grups municipals, que aquí hi ha els enllaços de tots els grups municipals, on enllacen directament a les nostres pàgines web que tenim cada grup municipal i vosaltres, el Convergència, doncs m'heu de passar el vostre perquè no el tenim. L'únic que falta.
Però, a banda d'això, jo torno a llegir-me, en aquest cas, el decret legislatiu 2/2003, del 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i Règim Local de Catalunya, i en el seu article 170 ens diu que el ple de l'Ajuntament ha de garantir la participació dels regidors, dels grups municipals, etc., etc., i també ens diu que els respectius plens han d'aprovar un reglament que reguli les condicions d'accés i d'ús d'aquests mitjans dels regidors i dels grups municipals constituïts en el si de la corporació. Per tant, no només estem parlant de crear un apartat en la nostra pàgina web, sinó que això s'ha de reglamentar per saber o per regular una mica de quina manera hi participem, no només evidentment a la pàgina web, sinó a qualsevol mitjà informatiu, si es fan bulletins, en el cas que hi hagués ràdio, en el cas que hi hagués televisió, penso que ho hem de tenir reglamentat. Per tant, emplaço no només a fer això, sinó que a constituir una comissió sectorial, que ja vam dir a partir dels 2 anys que la pot convocar qualsevol grup municipal, i entre tots treballar aquest reglament que ens ha de portar a com regular la participació dels diferents grups municipals a la web, en els bulletins, on ho sigui. No perquè sigui un capritxo, sinó que la llei mateixa ens ho demana. Evidentment el nostre vot serà favorable, però penso que hem d'anar un pas més enllà. Molt bé, gràcies, Carme. Carles, sisplau, si vols sí. Intervenir. En el que ens ha explicat la regidora, no hi diu si aquestes mocions que han estat aprovades s'han dut a terme o no. Val? És a dir, aquí pot posar una moció que es va aprovar el dia tal, però no posa com s'ha dut a terme. I hi ha mocions que hem aprovat i que encara no s'han dut a terme. Per tant, aquí falta, trobarem a faltar aquesta informació. Nosaltres no demanem, que penso que ha sigut un dels comentaris que feia vostè, nosaltres no demanem incorporar cap web. Val? Nosaltres no demanem incorporar la web de Convergència, ni del Partit Demòcrata, ni la de ningú. Nosaltres demanem senzillament que el ciutadà pugui veure exactament la feina que estem fent des dels diferents grups. Però jo em sembla que vostè té ganes de prendre'ns el pèl, perquè la llei ja ho sabem que no obliga a res. La llei tampoc l'obliga a arreglar l'Ajuntament, i si s'aprova es fa. El que vostè l'obliga és un acord de ple que vostè va aprovar també, i això sí que és una cosa que l'obliga. I si vostè en l'anterior moció que vam presentar nosaltres va votar a favor que s'havia de fer això, hi ha un acord de ple, aquest acord de ple vostè l'ha de tirar endavant. I després de tot això que ens ha explicat, perdoni que li digui, però tampoc entenc el seu vot favorable. Intentaré explicar-ho perquè no hi hagi dubtes. Són dues coses diferents. La primera és la prèvia sobre el que es va aprovar el maig de 2016, en què ara s'ha incorporat a la web municipal amb el detall de tot el que es pot incorporar, val? I això s'ha fet estrictament seguint les directrius de secretaria, i per tant això és la informació que es dona en aquest sentit. Val? Llavors, el seguiment de cada una de les mocions no es pot fer de forma permanentment en el temps. Val? Això d'una banda. Per tant, aquest és un tema que respon a la prèvia, dels antecedents d'aquesta moció, i que respon en aquest compromís pendent que teníem des de maig de 2016. D'una banda. Val? No, a nosaltres ens han dit que jurídicament això no es pot fer. Jurídicament és complicat de fer això. Val? Pot fer, és clar. No, perquè estem partint d'un acord de ple, bé, que en tot cas es hagués pogut valorar el seu moment, però si es va aprovar es hagués hagut de dir en aquell moment que o és difícil o tècnic o és... En tot cas ja el farem conèixer. Però tan complicat... Està l'informe, l'informe no és viable. Aquí no feu ni informes ni feu res. Val. Arribeu aquí i contesteu el que... No. Però això no és el que es va aprovar, Jordi. Perdoneu, escolteu-me.
No, no, no és genèric. Hi ha un acord de ple en el que es demana una cosa molt concreta i molt clara i en el que ara es diu que no és potser tècnicament o jurídicament. Bueno, feu un informe al secretari. Puc acabar, sisplau? Gràcies. Gràcies. És a dir, si provem de tenir un debat ordenat, jo crec que tots millorarà per tothom. Val. Jo que el que refereixo és, des de secretaria se'ns ha dit i se'ns ha indicat que aquesta és la informació que pertoca donar en el portal de transparència, perquè fer el seguiment exacte de l'estat clavat que hi ha de cada moció és complicat. Val? Bé, però en tot cas podem ampliar aquesta informació i veure fins a quin detall es pot donar i si cal i si es pot ampliar més endavant. Això és el que ara tècnicament i jurídicament estem en condicions aquest ajuntament de poder proporcionar. I això respon a la primera part, que és el preàmbul de la moció. La segona, jo crec que la regidora ho ha exposat amb una claredat molt senzilla i molt contundent. És a dir, per descomptat hi estem a favor d'aquesta proposta, l'únic és que ha fet una ampliació de dir, per dur-la a terme, és preceptiu aprovar un reglament, res més, ja està. Per tant, en el moment que tinguem aquest reglament aprovat, això serà efectiu, ja està, res més que això. És el que ha llegit la regidora. Per tant, el nostre vot serà favorable també i lliga perfectament amb el raonament de la regidora i el pensament de tot l'equip de govern d'Esquerra Més. Val? Sí? Doncs, si us sembla... A nosaltres ens sembla molt bé el de fer la reglamentació, seria un reglament de municipal, un ROM municipal. No? Seria fer que estem necessitats, fa molt de temps que demanem això. Correcte. I que no l'hem fet. El tema és, no fem un reglament que duri 6 mesos o un any a fer-lo, fem-ho ràpid, fem una cosa àgil que es pugui fer, no fem un reglaments de subvencions que tinguin 30 pàgines, reglaments de l'aigua que tinguin 60, no, fem una cosa senzilla, entenedora, perquè tampoc és necessari fer el reglament de consultes populars, és un reglament llarguíssim, molt farragós, no, fem una cosa senzilla, que sigui ràpida i que sigui efectiva, que això hi ha d'haver-hi per tot arreu, segur que hi ha exemples de ROMs molt fàcils de gestionar i no... entenem tota la problemàtica que ha explicat la Carme i el que ha dit en Carles i el que hem dit tots plegats, aquí estem tots d'acord amb això, que és necessari tenir un ROM i que és necessari fer-ho, però que sigui fàcil i entenedor i ràpid de fer, no que estem aquí anys per fer un reglament, que si no se'ns acabarà la legislatura i tampoc tindrem reglament. Aquesta seria el nostre prec en aquest sentit. Però s'entén el per què regular-ho? Perquè bé hi ha d'haver-hi unes normes que nosaltres quina informació hi pot haver-hi, quina no. O hi podem posar lliurement el que vulguem. Val? Això ho hem de regular. Però no perquè és un capritxo nostre. Mireu, aquí hi ha la llei. Va, perfecte. És el que... Sí, sí. És el que pensem que ens falta, però no pensem... Doncs perquè fins ara no hi ha sigut. I ara hi ha els enllaços, sí. Falten el d'ells, sí. Però amb això no complim tampoc la llei. Perquè aquest espai de grups municipals sí que hi ha de ser-hi, però fem-ho bé. Perquè si no, quina informació hi posem, quina no hi posem? Doncs tot això ha d'estar regulat. Jo et torno a dir que entenc tot el que has comentat, Carme, entenc el que ha dit, però que sigui una cosa ràpida i fàcil. Que diguem, al setembre el puguem tenir. Saps de què vull dir? Bé. És una cosa... Sí, clar, clar. Posem-nos a treballar, clar, és evident. Sí, sí, sí. Sí, no, no. Sí, comencem a treballar perquè sigui una cosa fàcil i que la tinguem ràpid, que la podem... Tenim el ple de juliol, que ara ja no la podem presentar, a l'agost fem vacances, doncs al ple de setembre presentar el ROM, això ha de ser fàcil, perquè segur que n'hi ha 20 models per fer-lo, no és necessari contractar cap empresa que ens faci un ROM, segur que tenim molts ajuntaments que tenen ROMs i molt fàcils de gestionar, per tant, és el que hem de fer, entenc jo, I sí, ens emplacem a tothom a treballar en aquesta comissió, Consell Sectorial de Ciutadania, de Participació, serà el que portarà a terme aquest treball. Podem decidir-ho entre tots i portar-ho endavant. Sí, sí. No.
Per tant, entenc que la proposta queda aprovada per unanimitat, eh? I a més hi ha aquest prec de posar-nos a treballar per aquest reglament. Val? Bé, amb això donem per per acabat el punt 6è, passem al punt 7è, que és informe d'alcaldia. Pel que fa a cultura, deixeu-me que us comenti doncs, que vàrem, després d'acabar l'exposició de l'artista local, Axel Rodríguez, disculpeu-me, de l'artista local Axel Rodríguez, el dia 2 de juny a la Casa de la Paraula es va inaugurar l'exposició de fotografia Mamis de la fotògrafa Rebeca García, que pretenia o que pretén mostrar que a través d'aquest muntatge projecte fotogràfic reivindicatiu demostrar que 16 setmanes de baixa per maternitat són insuficients per tenir cura dels fills. D'altra banda, us convido també a que a l'exposició Petits Artistes, que s'inaugura dimecres, demà passat, s'inaugura Petits Artistes, i que són obres realitzades pels alumnes de les tres escoles de Santa Coloma, el Sant Salvador d'Horta, Castelldefarners i a la Salle, i que assisteixen al taller d'art que s'imparteix Gemma Negra a la Casa de la Paraula, a més d'altres escoles d'arts de Vilobí i Sant Dalmai. És molt interessant i us ho recomano doncs, que hi assistiu. L'exposició hi serà fins al proper 2 de juliol, i recordar doncs, també la tercera sessió del Circuit Estapa de Cinema Català Cicle Gaudí, que diumenge, aquest diumenge projectarà el film El Guardián Invisible. Val? Aquí només fer esment que malgrat la data sempre es pretén és del tercer dissabte de cada mes, en aquest cas, com que la reserva de l'auditori ja s'havia fet reserva prèviament per a l'espectacle de Quimi Portet d'aquest passat dissabte, i també el diumenge hi havia l'espectacle del Centre d'Art Dansa, perdó, el Centre de Dansa Art de Santa Coloma, doncs no es va poder mantenir aquest tercer dissabte i s'ha hagut de moure una setmana. Val? Però en principi el cicle de cinema està pensat sempre per ser el tercer dissabte de mes. Pel que fa a decrets d'alcaldia signats, s'ha signat del 751 de 16 de maig fins al 950 d'avui mateix, 19 de juny, i pel que fa a actuacions i assistències d'actes protocolaris o de treball, doncs he assistit a la Diada del Soci de la Llar de Jubilats de Santa Coloma el 26 de maig, a la presentació del tercer cicle, del tercer títol de la col·lecció Biblioteca Farnesenca a l'Arxiu Històric Comarcal de la Selva el 26 de maig. Sabeu que es tracta d'una col·lecció de 7 volums coordinat per l'historiador Miquel Borrell, i en aquest cas feia referència al segle XIX, no? En què hi havia, doncs, segle XIX, sí, segle XIX, estava redactat doncs, per l'historiador en Gerard Buixada. No? Pel que fa a més actes, doncs, a la fase provincial dels Jocs Florals, celebrat a l'Auditori Municipal el 27 de maig, a la trobada d'exalumnes i professors de l'Acadèmia, el mateix dissabte 27 de maig, a la Plec de Farners, el diumenge 28 de maig, amb una reunió amb el vicepresident de la Federació Catalana de Cricket, el senyor Sahir Mukhtar, el dia 1 de juny. A l'acte Padrinem Escultures, amb els alumnes de tercer curs de les tres escoles de Santa Coloma de Farners i els amics de la UNESCO, que varen apadrinar l'escultura El temps, la vida i la memòria, de Josep Maria Fontanet, el dia 2 de juny. Amb el director dels Serveis Territorials d'Urbanisme de Girona, el senyor Pere Saló, el dia 6 de juny. El Consell d'Alcaldes de la Selva, reunits el dia 8 de juny. A la cloenda del curs de l'Escola d'Adults de Santa Coloma, el mateix dia 8 de juny, a l'acte de presentació a Mer del precepte del 844 concedit pel rei Carles el Calb al monestir de Santa Maria de Mer. Es tracta d'una còpia de l'original en forma de pergamí del segle XII i que d'aquesta manera el tindrem custodiat a l'Arxiu Històric Comarcal aquí a Santa Coloma,
i que d'aquesta manera passa a ser el document més antic que hi haurà custodiat aquí a l'Arxiu Comarcal. L'acte va tenir lloc el dia 9 de juny i va ser presidit per l'honorable conseller de Cultura, senyor Santi Vila. A la festa homenatge a la gent gran de Santa Coloma, el dia 11 de juny, al Consell Escolar Municipal, el passat 13 de juny, i finalment el sopar festa final de curs, convidat per l'AMPA de l'Escola Sant Salvador d'Horta, el passat també divendres 16 de juny. Això és pel que fa a la meva activitat. Passo ara la paraula als diferents regidors, començant per la Teresa. Teresa García, sisplau. Sí, bona nit. El dimarts 13 de juny es va reunir el Consell Escolar Municipal i es va informar dels dos dies de festa local del proper curs, que seran el 22 de setembre, tal com havia aprovat aquí el ple, i l'altre el 3 d'abril, que és el dimarts de Pasqua, la festa del coro. I en el mateix Consell es van escollir els tres dies de lliure disposició. Per unanimitat i per suggeriment de tots els centres, es farà el dijous 7 de desembre, el divendres 9 de febrer i el dilluns 30 d'abril. Aquests són les tres dates que han escollit els centres i que aquí a Santa Coloma es faran els dies de lliure disposició. Es va mirar que hi hagués un per trimestre, tal com recomana el departament, i procurarà que fossin en dies diferents, perquè era una demanda que ens havia fet l'Institut per no coincidir els dies de lliure disposició sempre en un mateix dia de la setmana, que així els hi va més bé a l'hora d'implantar les seves àrees. En aquest mateix Consell Escolar es va parlar de la valoració de les classes de reforç, que ja us havia parlat en el ple passat, que els havia valorat molt positivament. Es va parlar de les activitats d'estiu, es va dir que l'Ajuntament ofereix una ajuda per fer deures en els alumnes de sisè que no aprovin les competències bàsiques, que durant el mes de juliol a l'escola d'adults hi haurà classes tots els matins, ajudant a fer uns deures que han preparat els caps d'estudi de tots d'aquí la Selva Interior. També es va informar que 18 alumnes de primària podran assistir al casal d'estiu que organitza l'AMPA del Castell de forma amb ajuda i que són 9 alumnes el juliol i 9 l'agost. Aquests alumnes seran becats i qui gaudirà d'aquesta ajuda són els centres, els mateixos centres de primària, conjuntament amb serveis socials. També es va informar que en el taller musical que hi hauria durant aquest estiu, que es fa en el Cercle Jove, hi podria anar un alumne per centre becat. I també es va dir que hi haurien ajudes per poder assistir a activitats esportives de futbol, bàsquet, rítmica i patinatge. Es va explicar com havia funcionat lo de les beques, que hi havia hagut 410 sol·licituds i que al mes de juliol, a finals de juliol, tindrien tots els centres escolars ja la baremació, per així al setembre, quan les famílies anessin a comprar els llibres, sapiguessin si disposen d'aquesta ajuda o no. En el torn d'informació, es va comentar com estava lo de l'Escola d'Educació Especial, quina era la situació actual, i es va explicar que demà, 20, a Girona hi ha una trobada de tècnics per concretar temes de la ciutat educadora. Es va dir també la reunió que es havia fet en el Consell Comarcal amb poblacions veïnes sobre animar-los a formar part de viles educadores. En el torn obert de paraules, l'Institut va informar que havien valorat molt positivament amb una enquesta que havien fet a les famílies de la jornada intensiva. Tant els professors com les famílies ho valoraven de manera positiva i es va decidir que el curs que ve es tornaria a fer aquest horari intensiu. I també es va fer saber que l'Escola de Sant Salvador d'Horta, aquest curs que ve, disposarà d'una UC. Estaven molt contents de poder disposar d'aquest servei. Després també es van parlar de totes les activitats que es havia fet durant el curs i el CRP va agrair l'ajuda i la col·laboració de l'Ajuntament amb totes les activitats que es proposaven i que es feien tots els centres.
També es va dir i es va felicitar en els centres per haver participat en el que havíem organitzat des de l'Ajuntament, com són els treballs de recerca, com eren el dels concurs de Sant Jordi i també el que era l'exposició de flors. I després també es va comentar que es havia anat amb una reunió de serveis comunitaris i que també es havia valorat positivament. Avui mateix s'ha fet la cloenda de l'apadrinament digital 1x1, que s'ha estat treballant des de l'Institut amb tothom molt, molt convençuts i molt agraïts, tant als alumnes com a la gent gran que hi ha participat d'aquesta activitat, igualment amb totes les altres. Després, no parlo de lo de la tanca, perquè en el Consell Escolar igual va ser un tema particular, però no va sortir el que ha dit la regidora, no va sortir el tema de la tanca de les paules en el Consell Escolar. Llavors, dir que el taller que ha comentat l'alcalde que dimecres s'inaugurarà el taller visual i plàstic que han fet tots els alumnes de primària, doncs esteu convidats a les 6 de la tarda a poder assistir. Res més. Gràcies, Teresa. En Ricard, sisplau. Sí, hola, bona tarda. El passat dimecres 24 de maig vam tornar a reunir els veïns del carrer del Prat per fer una mica el retorn de les obres que han durat 10 mesos d'aquell carrer i que certament ha quedat un carrer molt maco, però que realment ens interessava també copsar una mica l'opinió dels veïns. Els vam passar aquesta presentació. Aquest carrer és un carrer molt llarg, fa 643 metres, i el projecte en principi era, com ja vam informar, fer el de cop, fer el projecte de dalt a baix, i havia de durar entre 3 i 4 mesos. Des de l'equip de direcció d'obra no ho vam veure gaire clar, i el que vàrem fer és, per intentar conciliar una mica el que és la vida normal de la gent amb les obres, és dividir-ho en 4 fases. La primera fase va ser des de la plaça i anar tirant. Aquí, des d'aquesta primera fase, ens marcaven una mica els nivells. Aquí podem veure tot el tema dels col·lectors i les connexions d'aquesta primera fase. Aquí hi ha altres detalls de l'obra, amb la rigola posada ja i el centre que ja estava compactat. Aquí el mateix, ja posant panots. Llavors, aquí hi ha en la fase final d'enjardinaments i de les pilones, de la part que hi havia un pàrquing projectat. Aquesta ja va ser l'execució de la segona, tercera i quarta fase, que eren les fases últimes. La primera fase, a diferència de les altres, era que el ferm anava adoquinat. Aquí doncs, és el mateix detall, diferents col·lectors, aigua potable, invernals. S'ha de dir que les obres van anar a bon ritme, es va perdre més o menys un mes, estava previst fer-ho en 9 mesos i vam trigar 10. També s'ha de tenir en compte que en aquest període va haver-hi èpoques de mal temps, que això també ens va fer endarrerir tot plegat. Aquí ja podem veure com va fer l'asfaltatge, el conglomerat asfàltic, que es va fer en 2 vegades i també va ser un dels punts que es va fer endarrerir uns 6 o 7 dies, això. I llavors aquí hi ha una mica un abans i un després, no?, de tot aquest carrer, de tot el tiratge, dels diferents aspectes. Bé, quan vam parlar amb els veïns, que els demanaven quina era l'opinió, com ho havien vist, un dels punts que ells no es van queixar, però que sí que tenien algun problema, era el tema de pilones, el tema de pilones, perquè entenen que és més dificultós d'entrar i sortir amb el cotxe. Els vam assegurar doncs, que hi havia la distància correcta, ho vam anar a repetir-ho, les mesures, si n'hi havia alguna que estava malament la vam canviar i això va quedar d'aquesta manera. També hi havia alguna queixa en l'aspecte d'alguna reixa de l'impornal que feia fressa, que també ho hem estat repassant. Com veieu aquí, el pressupost d'adjudicació era de 744.000 euros i quasi bé es va quedar empatat. Però es va quedar empatat perquè va haver-hi punts que ara a continuació
aniré enumerant. Per exemple, una desviació va ser la substitució, o sigui, en el projecte inicial es havia de mantenir la vorera, la de pedra elaborada, es havia d'aprofitar sense canviar. Aquí va haver-hi un problema de que era molt irregular, estava molt malament, estaven trencades, i al final es va decidir posar una rigola nova. Va ser un dels punts de desviació. Un altre punt va ser la substitució de les columnes enllumenat. Va haver-hi 11 que estaven en molt mal estat. Com els vam treure, vam veure que no es podien tornar a posar perquè no durarien, i les vam canviar. L'altre va ser instal·lació de pilones extraïbles de la part aquella on havia projectat l'aparcament. Es va posar extraïbles perquè aquest espai, que és molt a la vora de la plaça, sempre tinguéssim la possibilitat de tenir el diàfan si mai necessitem fer un acte o qualsevol història. Per tant, ho vam canviar i els vam posar d'aquestes extraïbles. I llavors, les diferents altres punts que són importants en aquesta desviació va ser la substitució de les terres. En el projecte sortia que s'aprofitaven les terres per fer la compactació. Quan els vam treure, ens vam donar compte que no tenien ni la qualitat ni l'humitat correcta per fer-los servir. Es van haver de substituir. Llavors també l'empresa telefònica ens va fer modificar el que ells havien fet, el seu projecte, i ens va fer posar unes arquetes més grans, d'una dimensió superior. I això va ser el que ens va fer pujar, però llavors dintre del projecte hi havia la instal·lació de contenidors soterrats a mig carrer, que aquests contenidors, primera, pel projecte que hi ha de porta a porta, i segona, perquè el sistema no s'adequava bé, es havia de fer una mena de xicant, es va decidir no posar-los. I l'altre punt que hi havia també, que es va decidir canviar, que era la col·locació de jardineres. Vam entendre que si volíem mobilitat, jardineres allà al mig que sempre es belluguen, quan passa segons qui, doncs hi ha problemes. I llavors també problemes de manteniment, perquè contínuament les jardineres són maques quan estan molt bé, però acaben bastant fastigoses al final. I aquí hi ha una mica la diferència dels preus que dèiem. El que era la instal·lació dels contenidors i la col·locació de jardineres pujava 27.000 i 6.000, i el que dèiem de substitució elaborada va ser 6.000, 2.900 de la telefònica, 807 la situació de pilones, 7.000 euros, 300 els fanals, i llavors la substitució de terres, que és la part més important, van ser aquests 14.000. Llavors, un detall de tot plegat és un dels aspectes tècnics que ens van estar els veïns més intranquils en tot el projecte era el tema de l'aigua. Aquest carrer ha tingut durant molts anys un problema, ja, tu Manel, aquí vius, això ho tens petit, no? L'aspecte aquest de quan plou tenia molt poca capacitat de recollida. En aquest sentit, això va ser un punt que es va fer. Aquí hi ha un pou sorrer, que el que s'ha fet és desviar des de la capçalera, això és el Puig Fortí, aquest és el Puig Fortí, això és Cosme Brun, i el que s'ha fet és intentar desviar l'aigua en capçalera perquè no quedés ja entrada dintre del que és el carrer. Llavors, a partir d'aquella reixa de la part de terra, des del Pou Sorrer, doncs hi ha tres desviacions, totes tres van cap al Torrent Merder, sense passar pels conductes, pels col·lectors de pluvials directes. Una va directa cap al Torrent Merder i l'altra va directa per un carreró que hi ha, també és un altre sobreeixidor per assegurar que l'aigua no s'emboqui cap a el que és el carrer i ens creï els problemes que ens creava. I per finalitzar, els treballs pendents d'executar, que encara en queden, és que la telefònica li queda treure tots els encreuaments que hi ha pendents. Fa 15 dies o 3 setmanes encara estàvem fent el projecte, entenem que en breu això es anirà traient i acabant. Val. Això en aquest aspecte. Els veïns van estar contents, estan contents del carrer, i bé, això va ser el que ens van transmetre, a part d'això de les pilones i alguna coseta més, van aprovar una mica l'obra. Un altre tema important, per finalitzar, és el tema de l'aigua. Tornem a estar a l'estiu, i tornem a estar amb la riera seca, tal com ja teníem més o menys aquest any que havíem de passar així. Aquest cap de setmana els pous han baixat considerablement,
més del que es podien imaginar. No sabem si és per un efecte d'extracció d'altres pous o no, no ho sabem, però sí que ha hagut una baixada important. I ja estem tirant dels pous de la Mania. Val? Mentre no tinguem la subvenció ja donada, que és per fer el sondatge dels dos nous pous que farem, avui hem demanat a l'ACA que hi ha doncs, l'autorització, que estiguin preparats per l'autorització de la possible obertura del sifó del pastral, per assegurar que no tinguem que donar doncs, aigua amb un excés de fluor. Ara els pous de la Mania, avui si tot va bé, estaran a unes 4 hores de funcionament. El fluor més o menys es manté amb la línia correcta fins als 7 hores de funcionament. 7 hores i mitja és quan el fluor ja comença a superar l'índex permès. Val? Doncs encara estem en un marge important, però ja hem engegat aquesta carta de poder demanar l'obertura del sifó. I res més. Molt bé, gràcies Ricard. Manel, sisplau. No? Anna, sisplau. Bona nit. Bona nit. Començaré per explicar la participació de la gent gran, de la regidoria amb la gent gran. Primer que tot vam participar de les tres festes de Cloenda, que és del projecte que es fa amb Càritas, apadrina un avi, dels diferents alumnes dels centres que tenim a Santa Coloma. Després de la festa de l'homenatge a la gent gran, que es va fer el dia 11, i finalment del Consell Rector de la Residència del Geriàtric de Sant Salvador d'Horta, que vam fer la reunió fa pocs dies. Farners Solidari, primer que tot aquesta sectorial, s'ha creat una web del grup on es pot veure exposat els diferents actes o els diferents treballs que estem fent entre tots. Després comentar que el dissabte dia 10 de juny es va passar per la TV3 el programa Tot un món, que va ser molt interessant, on surt la Iman Daman, que és una companya nostra de Farners Solidari, que també sortim nosaltres, que ens van gravar en una de les reunions de la sectorial de Farners Solidari. També que es volen fer tres murals diferents, una mica per sensibilitzar la ciutadania de la pau, d'estar a favor a la pau, sobretot ara en aquests moments que estan havent, hi ha diferents actes de terrorisme i un d'ells s'està parlant per fer en el camp de futbol, perquè considerem que és un lloc indicat per començar doncs, a parlar de la pau. I aquest anirà a càrrec de la comunitat musulmana, començaran ells a pintar aquest monument de la pau. En quant al pla d'acollida, ja vaig comentar en l'últim ple que estàvem fent pressupostos per poder fer aquest aplicatiu per poder entrar tot el que ens estaven demanant des de la Generalitat. Aquest aplicatiu costarà uns 304,92 euros. Després que hi ha hagut una presentació del Servei d'Acollida Municipal i Servei Jurídic de la Llei d'Estrangeria, els alumnes de català de primer, segon i bàsic de l'escola d'adults. En quant a comunitari, s'ha fet un taller juntament amb Educació, que és Eduquem, i que també hi participa Pediatria. És un projecte que es fa al CME i que parla sobre salut alimentària i diferents malalties. També s'ha fet l'acte de cloenda del projecte Rossinyol, es va fer al CME. Comentar també que també es va fent les reunions periòdiques de la taula de prevenció de la mutilació genital femenina i matrimonis forçats. També hi ha hagut visites escolars als centres de culte de Santa Coloma de Farners i també s'ha fet difusió que aquest any no es poden fer patis oberts degut a la normativa més restringida que ens ve des de joventut.
En quant a habitatge, comentar que s'han adjudicat tots els pisos, els 6 pisos que teníem, que la sectorial d'habitatge hem canviat el coordinador perquè fem cada 6 mesos que hi hagi un coordinador diferent. Llavors tenim que de juny a novembre serà la CUP qui coordinarà, de desembre a maig serà més, de juny a novembre serà el PSOE i del desembre a maig serà... Perdona, PSC, m'he equivocat, PSC. I de desembre a maig serà Convergència. Llavors es van nomenar nous representants polítics de l'entitat de la mesa tècnica, que en aquesta mesa només hi anem com a observadors. I ara de juny a novembre hi haurà la Teresa, que és representant de Més, i l'Anna Camps, que és representant d'Esquerra, i la Susana, que és representant de Convergència, i la Sílvia, que és de la CUP, ho deixaran de ser-ho ara en aquests moments. Com a entitats, com que només hi ha 3 entitats, a la mesa que també és d'habitatge i pobresa energètica, aquesta vegada hi haurà Càritas nova, però la PA hem dit que repetirà. També han entrat noves persones, com és representants de Càritas, com és la Verònica García, i també el senyor Faisal Arabe, que és de la PA, que han entrat a la mesa aquesta tècnica. I s'han establert diferents circuits d'actuació, tant sigui per el seguiment d'aquests 6 pisos que hem adjudicat, com també el pis d'emergència, ja que hem tingut una mica de dificultats, perquè hi ha la negativa d'alguna persona de lliurar les claus i d'abandonar l'habitatge. I s'està gestionant i buscant noves alternatives. S'està fent també, s'està elaborant un pla intern d'igualtat, i en quant a l'empresa de les Roques de l'Aigua, s'està coordinant amb l'àrea de joventut un projecte que és les rondes de carrer, que és la prevenció del medi obert sobre droga addicció, i s'inclourà en el pla local. També es va participar en unes jornades de prevenció de les drogues amb centres de secundaris que es va fer al Palau de la Generalitat a Barcelona en presència de la consellera d'Ensenyament i el conseller de Salut. I ja està, gràcies. Gràcies, Anna. Jordi, sisplau. Bona nit. Bé, informar-vos breument de les diferents participacions de les regidories que pertoquen. A nivell d'esports, s'ha col·laborat i s'ha assistit amb la mesura de la demanda que ens han fet les diferents entitats el dia 28 de maig a la celebració de la cursa Pantomàquet, que aquest any va tenir la sortida des de la plaça Farners, organitzat per Fast Competition. Aquí ens han passat les dades de participació. Van ser a la cursa de 21 quilòmetres 162 participants, a la de 15 160 i a la marxa popular 250. En total, 572 persones, pot considerar un èxit de participació. I també ja ens han informat que estan organitzant per al 10 de setembre, tot i que encara no tenim el projecte, la cursa de les 10 ermites, que pensada per fer-la amb BTT. El dia 2 de juny ja vam mantenir una reunió amb en Josep Morell, president del Club Natació Farners. De tant en tant anem mantenint les reunions amb les diferents entitats que ens van presentant les seves necessitats. I ja entrem en el que ha sigut l'assistència als festivals, la majoria de festivals de final de curs dels diferents clubs. En aquest cas, el dia 11, el diumenge 11, va tenir lloc el festival de fi de curs de rítmica, i el mateix diumenge van coincidir altres entitats, altres activitats, com va ser on vam assistir per col·laborar amb l'entrega de trofeixos, com va ser l'organitzat per la Catalunya Tennis Resort, que va organitzar un torneig solidari de pàdel, on col·laboraven Raquetes Sense Fronteres, i un torneig de tennis. També va haver en el mateix dia el torneig de futbol base del Farners, que va durar el cap de setmana, dissabte i diumenge. El diumenge passat va tenir lloc també el festival de patinatge,
i en quant a esports, doncs, recordar alguns dels esdeveniments que han de venir, perquè per qui vulgui participar-hi, des del començament de, des de l'última setmana de juny fins a finals de juliol tindrà lloc el campionat de futbol sala, com cada any, el Poliesportiu del Saionès, organitzat amb la col·laboració amb el Consell Esportiu de la Selva. El diumenge 9 de juliol doncs, tindrem dues activitats, que és el mullet per l'esclerosi múltiple a la piscina municipal descoberta a les 12. També el mateix dia 9 doncs, el Club Ciclista Farners ens informa que hi haurà lloc la caminada i pedalada solidària per on colliga les sortides des del Poliesportiu del Saionès. I ja a finals de juliol doncs, tindrà lloc el 12è torneig de 3x3 de bàsquet solidari organitzat per als Amics Colomens del Bàsquet a la zona esportiva de Can Mallador. Això pel que fa a esports. A nivell de salut, doncs, recordar que el 30 d'aquest mes doncs, hi haurà donació de sang al Cercle Jove des de les 4 de la tarda fins a les 9 del vespre, per qui vulgui participar-hi. I en l'àmbit de medi natural, doncs, bueno, no sé, hem participat a lo que és a la setmana de l'energia. Aquí hi havia la possibilitat de triar una sèrie d'activitats. Nosaltres vam triar uns tallers de coneixement sobre estalvi energètic que se'ls passaran als nens en alguns dies que encara s'han de triar dins del que siguin els casals, el casal municipal. Però a la vegada ens van invitar a fer una exposició que va durar un parell de dies, del 7 al 9 de juny, sobre el vehicle elèctric que va estar aquí a l'entrada de l'Ajuntament. I en tema, finalment, de tema, bueno, un tema que potser us heu assabentat a nivell d'una informació que ens va fer arribar al Departament d'Agricultura sobre el foc bacterià. Doncs informar-vos que bé, el que és el Laboratori d'Agricultura i Sanitat Vegetal de Catalunya porta a terme una sèrie de controls i bueno, nosaltres no som zona en principi afectada. Catalunya és la província de Girona en principi era lliure d'aquest bacteri, afectava algunes plantacions de Lleida. Santa Coloma ha sigut de les primeres. En aquest cas ens van informar de l'existència d'aquest focus en uns camps pròxims a la zona del Mas Solà, per darrere, és una zona de camp de pereres. Afecta normalment aquest bacteri anomenat Erbínia amylobora, que afecta bàsicament a arbres fruiters i també a plantes ornamentals. És molt agressiva, té molt mala llet, i en aquest cas doncs, nosaltres hem seguit les instruccions, un cop hem rebut la informació del Departament d'Agricultura, del protocol que s'ha de seguir. En aquest cas doncs, ens demanava un permís per fer el foc, per cremar aquestes pereres, i això ja s'ha anat realitzant en diferents dies, també coincidit amb aquesta onada de calor, el qual dificultava, s'han hagut de coordinar doncs, bombers, agents rurals i el departament, i encara no s'ha acabat. S'està fent cremes per fases i també tot el material que hi és dins d'aquestes hectàrees afectades, que són les gomes de rec, etc. Bé, en principi sembla ser que bueno, seguint el protocol no hi hauria d'haver més problemes, però nosaltres estem a expenses de la informació que ens faci arribar al Departament d'Agricultura. 14, exactament 14,3 hectàrees afectades. Molt bé, gràcies Jordi. Manel, sisplau. Hola, bona nit. Bueno, m'agradaria informar de tres coses. Primera, del programa integrals de la Fundació Gentis. Des del 5 d'abril fins al 31 de desembre d'aquest any, la Fundació Gentis realitza un programa integral del Cercle Jove. Aquest projecte, d'acord amb els programes de garantia juvenil, pretén orientar i acompanyar els joves per a la seva inserció sociolaboral i o retorn al sistema educatiu. Al programa hi participen 16 joves d'entre 16 i 29 anys i les sessions es desenvolupen al Cercle Jove de dilluns a divendres de 9 a 3. Des que es va iniciar i gràcies a l'orientació que se'ls ha donat, 9 d'aquests joves ja han trobat feina o realitzen alguns cursos de formació. Després volia informar del sorteig públic que hi va haver el dijous 8 de juny sobre la provisió de les places per la Brigada Jove. Va tenir lloc el Cercle Jove per la provisió de 19 places per la Brigada Jove d'aquest estiu. Van participar 117 candidats que es van presentar. Se'n van escollir 19, 14 del juliol i 5 a l'agost.
I finalment, sobre l'àrea de turisme, des de l'equip de govern ens agradaria potenciar el turisme al municipi i donar suport a les iniciatives i projectes als emprenedors locals. És per aquest motiu que hem convocat dues reunions. La primera reunió, reunirem el sector turisme de Santa Coloma, que són allotjaments, comerç i activitats econòmiques vinculades al turisme, i tindrà lloc el dimarts 27 de juny al centre Eix de Negoci. I la segona serà una reunió que tindrem amb els propietaris que tenen terrenys a les zones freqüentades per esportistes, per parlar sobre les oportunitats que ofereix el turisme esportiu. Tindrà lloc el 30 de juny i també serà al centre Eix de Negocis. Això és tot. Molt bé, gràcies Manel. Amb aquest informe del regidor donem per tancat l'informe de l'alcaldia i passem al darrer punt de l'ordre del dia, que és precs, preguntes i control als òrgans de govern. Manel, sisplau. Sí, gràcies alcalde. Una pregunta a la regidora d'Educació. Ens ha arribat com una festa del castell de Farners, si va haver-hi un problema amb uns inflables, si voldrien saber exactament què és el que va passar. A veure, la festa del castell de Farners tenien inflables i un moment determinat, per qüestió de falta de potència en l'electricitat, això és el que es va dir, que en el moment que jo hi era, precisament va ser quan va passar, es van desinflar, simplement això. I bé, després van desendollar alguna cosa perquè no estigués tan carregat i van tornar-se a fer normalment i bé. Val a dir que tenien tots els permisos adequats perquè l'AMPA ho havia demanat a l'Ajuntament. Sí, ja està. Gràcies, Manel. Sílvia, sisplau. Sí, hola, bona nit. Jo tenia... En Ricard ja ha comentat una mica el tema de l'aigua, sí, que és un tema que ens preocupa perquè també hem vist la riera que està seca a aquestes alçades i amb la onada de calor que tenim. No? Teníem tres preguntes. No? Quan s'han fet els últims anàlisis de la qualitat de l'aigua de l'aqüífer? De l'aqüífer de la riera. De l'aqüífer? No ho sé, no et sabria dir-ho. Vale. El que fan és l'anàlisi de això ho fa la Sorea, l'empresa d'aigües colomenques. Sí. Vale, vale, però de l'aigua de l'aqüífer de la riera no. Pues que l'aigua de la xarxa surt de l'aqüífer, és vale, a dir, vale. Però es fa l'analítica un cop has extret, no m'explico? No, vale. Sí, sí. No et dis del mateix, vale. El control d'aigua de l'aqüífer de la riera. Uh-huh. Això ve d'on tenés la riera i pertany a l'ACA, controlar pertany a l'ACA, qui estira i qui deixa d'estirar i qui fa i vale. Deixa de fer vale. A la riera. Però és l'ACA que és això. Els controls és el nostre aigua colomenques, eh? Sí. Vale. I aquests controls, no ho he mirat, no tinc un temps de mirar-ho, però estan en la informació de la pàgina web d'Aigües Colomenques, s'informa d'aquests controls o no? Vale. Sí, seria una pregunta per respondre al pròxim ple. Val? Després vam aprovar el reglament d'estalvi d'aigua el ple d'abril. Vam dir que en 3 mesos tindríem alguna informació de l'equip tècnic. Sabem alguna cosa o no? Vam dir 3 mesos, eh? Vam dir la major severitat possible, però no vàrem dir 3 mesos. Eh? Vale, bueno. Vale, vale, potser ho tenim mal entès, però jo en tenia entès que era cada 3 mesos, hauré de tornar a mirar la moció. Sí, sí, si tu ho dius, no tinc per què d'això. Una altra cosa és que de paraula diguéssim, intentarem treballar-hi, sí. Però la moció no contemplava en cap cas 3 mesos. Bueno, estem treballant? Sí, està treballant, sí, sí. Vale. Sabrem alguna cosa per al proper ple o...? En tot cas, informarem en el proper ple informarem de quin estat està. Vale, perfecte. Uh-huh. I ara que parlem, que hem parlat del tema de l'aigua, Ricard, tenim queixes constants de Santa Coloma Residencial per el tema de talls en el subministrament o falta de pressió de l'aigua. Sabem d'alguna cosa? Sí, sí, hi ha algunes dificultats amb pressió, pressió, però... I talls en el subministrament també, eh? Però han de ser els mateixos problemes doncs, que hi ha habitualment per avaries. Eh? És a dir, són avaries les que estadísticament es produeixen en la xarxa. Vaja. Però sempre a Santa Coloma Residencial? No, sempre no. Perquè a mi no m'he tallat mai l'aigua, vull dir.
Oh, quina sort, sí, quina sí, sort. Sí, jo he tingut. No, és que, bueno, tu ja ho saps, en el grup de Santa Coloma, d'activitats de Santa Coloma Residencial, són constants les queixes de la gent de que tenen falta de pressió o talls en el subministrament, eh? No sé, bueno, jo pensava que en tot cas la xarxa de Santa Coloma Residencial seria més nova que la nostra del poble i que potser tindria menys problemes, però tenen més problemes que la resta, o sí, per algun motiu? Una xarxa antiga, a vegades els diàmetres no estan ben acondicionats. L'any passat van canviar tota la part del carrer Premià, perquè en aquella part no hi havia pressió i allò vam solucionar-ho. Ara ja mirarem quines... Hi ha pendents altres actuacions? Hi ha pendents altres actuacions? En aquests moments no. D'aquest nivell que vam fer al carrer Premià, en aquests moments no estaven previstes. Val. Molt bé. Ricard, com tenim el porta a porta? Ostres, diu Ricard. Sí, clar, m'ho recordes. Sí, sí. No, en el Ricard, en el tema del porta a porta estem mirant tot el tema del conveni a través per al tema del Consell Comarcal, de la part econòmica i de la part legislativa. Una part ja ho tinc quasi bé més o menys solucionat, ja està sota control i ara estem treballant a l'altra part. Hem demanat diferents informes per completar aquest conveni i en breu estarà enllestit. Que ho treballeu directament des de l'equip de govern sense no, Consell Sectorial, no? No, és que no és un tema, és un tema de base de conveni. És jurídic, i econòmic, això. Val, però bueno, tampoc teníem clar que ho fossi, que ho gestionés el Consell Comarcal, no? Sí, això és el que va en el Consell Sectorial, ja vam quedar així. Sí, en el Consell Sectorial, però no en el ple. No hem parlat d'això. No, en el ple encara no, perquè si no ho tenim solucionat, no ho discutim. No, bueno, és que potser hauríem de tenir-ho solucionat abans, saber si tenim clar això. Si tothom està d'acord en fer aquesta sessió al Consell Comarcal. Bueno, però aquí hi ha temes a cobrir, si el tema jurídic són correctes, temes econòmics, llavors ho podem portar aquí a discutir-ho. Si no arribéssim a un acord, no caldria portar-ho al ple, no? Bueno, sí. Ja no el portaríem, diem, no es pot fer. Bueno, no es pot fer, sí que, a veure, sessió de la gestió es pot fer, evidentment, no hi ha cap problema fer la gestió, sessió de gestió. El problema és que estem tots d'acord en que aquesta sessió es faci al Consell Comarcal. Això és un altre tema. No està tan clar, això. Però bueno, hem de veure-ho, En principi semblava, per el que vam escoltar en el Consell Sectorial passat d'aquest tema, era que estava claríssim això, de que no hi havia cap inconvenient jurídic ni econòmic per fer-ho. És el que vam dir en l'últim Consell Sectorial. Per això em sobtava que des d'aquell Consell Sectorial no s'hagués portat a ple cap mena d'informació al respecte, saps? Ni s'hagués convocat un altre Consell Sectorial per parlar de la recollida porta a porta. Que nosaltres entenem que és una aposta molt important, que estem a meitat de legislatura i que no ens donarà gairebé temps d'acabar-ho abans d'acabar la legislatura, perquè en el moment que anem ja haurem de tornar a fer una renovació, no? Per la recollida haurem de tornar a fer una renovació, perquè no serem a temps. Ja ho veurem. Sí, de fet, el contracte t'han donat servei fins que canvies. El tema de l'acord en els contractes és que fins que ho tens licitat o amb conveni donat, ells han de mantenir el servei. Ja, però... Vale, el tema dels pressupostos participatius, Carme, suposo que tira endavant i que no hi ha hagut cap informació per part teva, per tant no deu haver-hi cap novetat, no? S'està fent el buidatge de les propostes, no? Sí. Sabem més o menys quan les tindrem per el proper ple o...? No ho sé per al proper ple, però ja estem treballant, ja no tinc temps. Vale. Després, Manel, de Can Mallador, en la plaça d'Artur Prat, s'han plantat nous arbres, no? 25 arbres, vas dir el passat ple. Ens han dit que no estan prou regats, que tenim problemes de subministrament de l'aigua, per això no reguem tant. Sí, s'està regant 3 o 4 vegades a la setmana. Sí, no hi ha cap problema. Sí, perquè amb aquesta calor i són arbres molt joves... I també de Can Mallador és ver la queixa dels gats, la quantitat de gats que hi ha per allà. No m'ha arribat a mi això. Doncs sí, la quantitat de gats que hi ha, perquè hi ha una menjadora de gats per allà darrere, no? Teniu a Can Mallador, de la gent de protectora dels gats. Ah, bueno, hi ha la Margarita que viu a Can Mallador. Sí. I
Allà no hi ha cap colònia establerta de les autoritzades per nosaltres. Ah, jo. Les autoritzades per nosaltres on les tenim? Les autoritzades per nosaltres actualment n'hi ha una a la zona de la carretera Castanyet, per allà darrere els mosaics, planes. Després hi ha una segona en la zona aquesta d'aquí, la carretera Balneari, i hi havia permís per instal·lar una tercera a la zona de la fàbrica del Magma, per darrere, que ens ho van sol·licitar ells mateixos. Vale. Però per fer això necessites la col·laboració també dels terrenys, del propietari, i després la col·laboració amb l'associació que hi ha de gats colomencs. Vale, molt bé. Amics. Bueno, i després l'última cosa que volia comentar és el que hem parlat abans del Consell Escolar Municipal del tema de la Miraculosa, que em sembla ser que, no sé si en el Consell, perquè jo no hi era, no vaig poder participar pel tema del PEU, sí que m'han comentat que durant el Consell Escolar Municipal o posteriorment la Miraculosa, les paules han demanat una valla perquè com el carrer està molt pla, al sortir els nanos que són molt petits poden travessar el carrer i es veu que hi havia hagut algun incident de que algun cotxe baixava una mica massa ràpid, no? I que la resposta que havien rebut en aquest moment era que no havia prou diners com per fer aquesta valla. I que... No és pas això. Jo vaig tenir una reunió amb els de l'Àmpada i m'ho vaig anar a mirar. El que demana és una ampliació de la tanca. Ara ja és la tanca i vol demanar una ampliació. Val. Jo els vaig dir que m'ho estava estudiant, jo no els vaig dir que no hi havia diners, o sigui, m'ho vaig dir, ho estudiaré. I ho estic estudiant i a la que ho tingui aniré i els exposaré. I ho fareu, eh? I miraré de fer-ho. Com molt bé ha dit el regidor, és una demanda que s'ha fet com moltíssimes demandes que ens fan els centres escolars i que ens fan les entitats i tot, i que en el Consell Escolar no va sortir ni per un moment. Vale, bueno, jo és que ja t'he dit que jo no vaig ser present, però sí que m'han comentat que arrel del Consell Escolar Municipal, no sé si era el moment o més tard, el tema havia sortit aquest i que és, per la Miraculosa és imprescindible, per la seguretat dels nens. Hi ha un correu i l'endemà ja estava trucant i el dijous me'l reunia, vull dir que... Vale, molt bé, gràcies, Manel. Doncs, bueno, i també hi havia una sol·licitud que no sé si va ser el Consell, també, no sé si t'ho van presentar també ells, el de la Miraculosa, de fer un pàrquing especial per als pares que puguin tenir... Ho vam comentar, però això com que no tinguem una nova empresa no... Ah, vale. Gestionar-ho d'això. Però també està pendent de gestió. Bueno, si ho hem de parlar amb l'empresa que farà el de la zona blava. Això, Ricard, després ja... Quan ho tinguem, veurem si és viable o no és viable. Perquè es demanaven que sigui una cosa especial per ells. Això, després t'ho poden demanar a qualsevol altra zona del poble i no és tan fàcil. Home, però la mainada potser sí que hauria de ser, que sigui un horari molt concret. Ara tenim la mitja hora gratuïta. Ja, el que passa és que a vegades està molt ple. I si tinguessin com, no sé la demanda, però si tinguessin una... La plaça Farners. La plaça Farners. Demanaven els pares de la Miraculosa que poguessin tenir un aparcament, que poguessin aparcar el cotxe per anar a deixar o recollir els nanos. Sí, com una mena d'aparcament, un pàrquing reservat, sí. Però durant uns horaris molt concrets, tampoc penso que seria gaire dificultós el tema, no? Sí. Sí. Bueno, però aquests són nens petits, són de llar d'infants, d'escola bressol, eh? No sé. Clar, aquí tindrem zona blava, que abans no teníem. Clar, ara tenim zona blava. Sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, no, que no creguis, eh? Bé, en tot cas... Doncs res més, moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Sílvia. Carles, sisplau. Sí. Això que deia, que nosaltres també ens vam fer arribar la petició aquesta, Manel ja ha quedat clar que ell ja n'està al cas i que evidentment pel que ja ens ha manifestat ja ha actuat molt ràpidament. El que sí que nosaltres volem demanar és que a vegades hi ha coses, per exemple, doncs que poden esperar més o poden esperar menys, no? I nosaltres l'únic que demanem és que si la resposta ha de ser no, que no, pel que sigui, perquè tècnicament no cal, perquè es decideix que no hi ha d'anar la brana,
que intentem donar la resposta aquesta ràpida i si ha de ser no és no. I si és sí, doncs evidentment serà sí i llavors que es pugui posar la brana el més aviat possible. Ho dic més que tot perquè tots aquests temes són molt sensibles, no? I no voldria que ningú mai s'hagués de trobar, i quan estàs a l'equip de govern, doncs això sempre et ve al cap, i quan ets alcalde suposo que encara més, el fet aquell de dir, no, escolta, és que estem pendents de la brana perquè ho haig de mirar, perquè falta que el tècnic em digui si va la brana, un pam de brana més o no, i que no passés res. Hi ha coses que entenem que, escolta'm, que poden ser susceptibles de més valoració o menys, però que aquest tema en concret de la brana, que a més ja preocupa, i doncs es va manifestar a la Sílvia, i nosaltres també ens ho van venir a comunicar, i sembla ser que hi havia hagut aquesta petició, doncs, bueno, que sigui ràpida, que ha sigut molt ràpid, i ho celebrem, però que com a mínim doncs, que quedi clar si hi ha d'anar, si no hi ha d'anar, i així ens evitem problemes tots plegats. Val? Gràcies. Un recordatori només, que com que feu aquestes explicacions tan lluïdes i tan llargues, va bé perquè així ens aneu fent memòria de coses. Ricard, amb el tema del carrer del Prat, vam fer aquella petició del tema de les papereres, sí. Que no hi havia papereres. No sé si s'han col·locat o no, aquí no ho has esmentat, amb el tema de la... Has fet només un resum d'això, eh? Sí, un resum. Les papereres no n'he parlat, perquè les papereres varen comentar que necessitàvem les papereres determinades, sí. Perquè hi hagués d'allò. I llavors, dintre de l'aspecte de la distribució de papereres amb en Jordi Sánchez, estem mirant quina seria l'adequada. Perfecte. Això ja ho tenim en compte, precisament... Avui hi ha una altra història, que és que no es volen posar papereres, es posen les mínimes, per un problema de que la paperera no vol dir neteja. Moltes vegades veus la paperera i és on hi ha més porqueria acumulada. Perfecte. Llavors ens hem de plantejar, que hi ha un estudi fet de ciutats sense papereres, per veure quin és, com ho adaptem. Quin és el model quin a seguir, és el model més, a eficient. Seguir més endavant. Perfecte, doncs si en tot cas... Doncs, es decideix que el model a seguir a Santa Coloma en els carrers que tenim, o en els carrers, en aquest cas els carrers nous, doncs hem d'implantar potser un model nou, o potser a títol, doncs, o a nivell d'experimental, no? Doncs bueno, ja ens ho comunicareu, i evidentment, més que tot és pel fet aquell d'anar-nos traient coses del cim. Gràcies. Val. Ara aniré fent punt per punt, perquè com que n'hi ha uns quants, jo agrairia que cadascun fos respost dintre de... O sigui, farem el punt, l'exposició, i llavors que el poguéssim respondre, si s'escau. Amb el tema de la piscina, val? Ja sabeu que el nostre grup, doncs és clarament partidari d'una piscina nova, això ja ho hem parlat, i ja no cal que ho tornem a manifestar sobre aquest ple, però sí que volíem fer una consulta, que és que en la piscina que tenim actualment descoberta hi ha un contracte Sport Assistance per 17.987 euros per la gestió d'aquesta piscina d'aquest estiu. L'any anterior també va haver-hi un contracte similar, i nosaltres el que volem demanar és si administrativament això no es pot considerar una encadenació de contractes i per tant no caldria fer un procediment per poder fer aquesta contractació. S'ha fet la... Nosaltres seguim les normatives, les que ens aconsellen el personal tècnic i jurídic de la casa, no? I aquest any precisament s'ha fet concurs, o sigui, s'ha buscat diverses empreses que presentessin pressupostos. En principi n'hi havia dos, al final només va quedar una, que era la mateixa empresa. I no és per gestionar la piscina, és simplement, que ja és prou complicat, per fer el control sanitari de les màquines, etcètera, etcètera, de la... un aspecte absolutament necessari sense el qual no seria possible obrir la piscina. Sí. Val. Continuant amb el tema d'aquí de la zona esportiva, ens hem assabentat i ens han vingut a manifestar algunes opinions sobre el tema del bar del camp de futbol. Sabem que el bar del camp de futbol en un principi està cedit, o si més no estava, cedit en el centre d'esports Farners, però sembla ser que hi ha hagut alguns canvis i que hi haurà una nova, o que s'està estudiant una nova gestió d'aquest servei de bar,
I el que ens demanen per una banda és que hi ha diversa gent que se'ns ha vingut a informar a veure si això s'obriria per poder-hi participar en aquest gent de Santa Coloma, en aquest procediment, o com ho han de fer, i d'altra banda recordar que aquest concurs, en el seu moment evidentment tot es pot canviar, que aquest concurs, perdó, que aquesta sessió d'aquest bar tenia vinculada, deixeu-m'ho dir així, una sèrie de contraprestacions amb el tema del camp de futbol, de la piscina, etcètera, etcètera. Val? Que llavors, el tema del camp de futbol, suposo que a partir del moment en què es fa la inversió nova ja porta lligat un tema de manteniment, que per tant no sé si la gespa artificial entenc que ja funciona per una altra banda, però sí que el camp de futbol, tema d'herbes, males herbes, es feien fent a la persona que portava el bar, i ara no sé això com estaria previst, si ho teníeu, si ens podíeu informar, sisplau. Bé, suposo que deus estar assabentat dels diferents punts en els quals consisteix aquest conveni que hi havia, perquè és el que ens vam trobar nosaltres, i en principi no vam tocar-ho pel fet de que, com tu has dit, la gestió del local social del Farners la portava el Farners. Llavors, qui posava o deixaven de posar ells era un tema d'ells. Això sí, de cara a l'Ajuntament, el Centre Esport Farners es comprometia per aquest conveni que ja es vam trobar a una sèrie de contrapartides dintre les quals hi havia donar servei, per exemple, a la piscina descoberta amb el tema del bar donant, i una sèrie i altres coses, com no deixar el llum obert al vespre, tancar, etc. Fer una mica de conserges del que era el camp. Evidentment, aquesta situació, parlada amb el club, doncs, si el club està interessat de gestionar el seu local, doncs nosaltres d'entrada no hi vam posar-hi pressa perquè canviés la situació. Però sí que veiem que probablement això ha de sortir a concurs. Per tant, tu que deies si pot presentar ta gent, això depèn de qui parlés amb el Centre Esport Farners. Nosaltres ni posàvem ni traiem ningú. Ells consideraven que les persones que ho portaven ja ho feien bé i complien. Si nosaltres complien la nostra part, que així és així, doncs aquí és la nostra feina ha sigut que complissin la seva part. És cert que darrerament, i això és molt recent, clar, evidentment s'ha anat sabent aquesta situació, la persona que ho portava, per diferents motius, doncs ho deixa, i així ens informa el Centre d'Esport Farners. Nosaltres els que d'entrada li comuniquem és que ens han de seguir donant el servei que ens donaven, perquè si no deixen de tenir la gestió. I això és el que han fet ells. Nosaltres, per tant, qui s'hagi dirigit amb ells per gestionar temporalment el servei de bar que donen, doncs, en principi se l'han buscat ells. Nosaltres no. Nosaltres els hem d'obligar que compleixin una sèrie de normatives en quant a contractació, etc. No? Uh-huh. Ara la nostra intenció és que el tema es resolgui definitivament perquè tingui accés a altra gent. Perquè, sobretot, a veure, en tampoc ens havia arribat que hi hagués un interès en el seu moment, després d'anar a estar-hi 9 anys, el que ho ha estat portant, de gent que es barallés per portar-ho. No? Si no, segurament aquest tema hagués sortit abans i ja s'hagués hagut de resoldre abans. No, no ha sigut així. Les queixes eren més per part nostra, perquè no complien moltes coses que havien de fer, però en el moment en què això es va fer, doncs, la situació era tranquil·la. Ara ja estan aquests canvis, que de fet ens els han notificat en molt poc temps. Per tant, el que nosaltres hem exigit al Centre d'Esport Farners és que tinguin en compte que ha de donar un servei durant l'estiu. Per tant, bé, això és d'entrada el que exigirem. Després ens assentarem a parlar de tot plegat. Per tant, entenem que el Centre d'Esports Farners ja té una persona o ja ha contactat amb una persona per poder fer el servei aquest durant l'estiu. Sí, correcte. Val, gràcies. Un altre tema que hi ha és a la plataforma a la qual utilitzem nosaltres per poder consultar tots els documents, se'ns va informar, quan se'ns va explicar, que hi hauria una opció de búsqueda només pel nom, però aquesta opció de búsqueda d'expedients no hi és, no la trobem. I llavors era per demanar, sisplau, perquè la Carina, com a regidora, va fer la consulta, li van dir que es feia la gestió aquesta amb la persona que gestionava la plataforma aquesta, però a dia d'avui no tenim resposta. Llavors, sisplau, si podem fer la consulta, més que tot perquè a l'hora de buscar és molt més fàcil que no pas anar passant pàgina a pàgina, que entenem que hauria de ser així, si més no, tal com se'ns va explicar.
Una altra consulta que volem fer és, en el cas, ara sabem que, per exemple, amb el Teatre Catalunya, que el tenim tancat, doncs evidentment hi ha moltes escoles i moltes entitats que fan servir l'auditori. Llavors, una petita problemàtica que es van trobar un grup que hi van anar últimament, que és que a l'hora de vendre les entrades, val, no se'ls va deixar vendre l'entrada a dintre del recinte de l'auditori, perquè se'ls va dir per part de la persona que porta l'espai que si es feia la venda allà dintre els diners anaven ingressats a l'Ajuntament. I llavors van haver de vendre les entrades a fora al carrer. Nosaltres entenem que això, a no ser que legalment realment se'ns digui que això és així, però entenem que quan una entitat fa una obra, una representació, el que sigui, si cobra unes entrades doncs, per poder fer front a aquelles despeses que hagi tingut o el que sigui, que haurien d'anar, aquests diners haurien d'anar a l'entitat. No sé si la forma correcta de fer-ho és mitjançant una taula fora al carrer o una taula dintre o mitjançant que no hi hagi d'haver una persona a l'Ajuntament, que de fet em penso que tampoc es demanava que en aquest cas la persona de l'auditori es fes càrrec de la venda d'entrades, però això ens va sobtar una mica i bueno, voldríem més que tot si es pot respondre ara i si no veure com és que aquest tema i com es pot solucionar si és que realment és així. Ara no et puc respondre, però si em dius de quina entitat es tracta per saber exactament... Ja t'ho diré, perquè em va venir la queixa, però no recordo de quina entitat era. Val, ja t'ho diré. Però penso que hi havia dues o tres entitats que fins i tot alguna entitat havia dit que ho havien hagut de fer així davant la fermesa de la persona que havia dit que havia d'anar això així, que s'havien ingressat els diners a l'Ajuntament i que ara el problema era tornar-los. Vull dir, llavors hem de mirar-ho de quina manera això es pot gestionar, val, pel fet de que si realment jo penso que una entitat fa una activitat allà dintre i pot vendre unes entrades a guixeta allà fora, jo penso que no hi ha d'haver-hi cap inconvenient perquè aquests diners vagin per l'entitat. Voldria saber exactament de què parlem, perquè aquest any mateix s'ha fet Creu Roja, ha fet això, aquesta experiència, i s'han recaptat els diners i s'han transferit a Creu Roja. Vull dir que... Però s'han recaptat els diners des de l'Ajuntament? Sí. Doncs deu ser això. Deu ser això, Joan. No, s'han recaptat a dintre. Els diners s'han ingressat a l'Ajuntament, l'Ajuntament els transfereix a Creu Roja. I ja està. Doncs deu ser això. Però això ha funcionat, però ha funcionat correctament. És a dir, no sé quin és el problema. Deus estar esmentant un altre problema que hi ha hagut amb algun altre. No, ha de ser això. Ha de ser això, segurament, que és que aquests... Però no estaven a cap taula de fora, estaven a dintre. No, però no parlem pas de Creu Roja. Jo et dic, no parlem de Creu Roja. És això. L'únic problema que va haver-hi va ser Creu Roja, que ens va demanar com fer-ho. I no hi ha hagut cap problema perquè s'han ingressat aquests diners del concert, es van ingressar i després s'han pagat. Bé, jo ara no us puc dir quines entitats hi havia perquè en el moment de... No, però ja us en diré una perquè és el dia que jo vaig anar, però sé que hi ha un parell d'entitats més. No, hi hauria un parell d'entitats més que van confirmar això. És el tema de, o sigui, de la performance de la Saller. Ens digueu exactament de quina entitat... La Saller, no és cap entitat, és una escola. Ho esbrinaré a veure exactament quina situació va haver-hi per conèixer el problema i per tant poder aquesta posar solució. A veure, jo dic això perquè aquest dia de la performance jo justament estava a l'escola La Salle perquè hi havia la festa de l'AMPA també i no podíem estar tot arreu i sé que uns pares em van venir a buscar dient-me, escolta'm, no hem pogut vendre les entrades a dintre perquè ens han dit que si les veníem a dintre havíem de portar els diners i ingressar a l'Ajuntament. Hem hagut de posar la taula fora al carrer. Val? Per això, si realment és així, jo no hi tinc res a dir si legalment és així. És senzillament dir a l'entitat, escolta'm, et deixem l'auditori si fas recaptació d'entrades, aquests diners aniran ingressats a l'Ajuntament i automàticament se't tornaran. És senzillament informar-ho perquè aquells pares en aquell moment es van trobar amb aquesta situació que no coneixien. Potser a vegades també és tan senzill com informar que es vol vendre entrades. Saps? Que sí, evidentment. Nosaltres no desconeixem la situació i per tant en el moment de fer les autoritzacions, però és tan senzill com això. Molt bé. El tema de l'aigua de la Riera, que ja l'hem comentat, ja heu dit que havíem fet la petició, heu informat molt bé del tema de l'aigua, dels pous, dels nous pous que ja vàrem aprovar de fer i que encara no s'han pogut tirar endavant, i també de la gestió, que felicitem, la gestió amb l'ACA,
perquè estiguin alerta doncs, en el moment en què realment sigui necessari. Però jo crec, i això en tot cas el tècnic de Medi Ambient que hi doni la seva versió, però jo recordo, jo que visc al costat de la Riera dels Frares, recordo que l'any passat va començar a desfollar els plataners, van començar cap a finals de juliol, principis d'agost. Jo us he de dir que jo tinc el jardí ple de fulles de plàtan i a mi no em fa cap mandra collir-les, però sí que crec que aquells arbres hauríem de preservar-los i potser haurem de començar a estudiar si cal deixar anar aigua ja o no. Ho dic perquè aquests dies ha fet molta calor, hi ha molta sequera i potser si no ens espavilem, aquells arbres tenen ja les fulles molt arrugades, llavors Manel ens passarà també, cal tenir-ho en compte, passava cada any i no és perquè aquest any passi ara, però avui tinguem en compte també que com aquests arbres estan tan afectats, llavors un dia d'estiu ve una ploguda d'aquelles tan fortes, arrossega totes les fulles, ens embossa tot els clavegarams, ens embossa tot. Penso que com a mínim per un tema mediambiental de mantenir aquests arbres amb un nivell sanitari mínim, hem d'intentar doncs, que tingui un mínim cabal, encara que sigui subterrani, no estic demanant que passi un pam d'aigua per dalt, però sabem que el nivell freàtic de baix segurament ha baixat i que tan sols que es pogués fer alguna deixada anar d'aigua, perquè la pregunta és també que l'any passat es va deixar anar aigua i semblava que deixar anar aigua era quasi bé un sacrilegi, però recordo que al final deixar anar aigua valia 4 rals. Per tant, si agafem aquests arbres, el valor que tenen aquests arbres amb l'edat que tenen i els comparem amb l'edat de l'aigua, amb el preu de l'aigua, em penso que no hi ha punt de comparació. L'aspecte del preu de l'aigua no és la qüestió. La qüestió és que com que és un bé que és escàs i que hem de ser solidaris amb tothom, llavors sí que intentem anar quan realment sigui la necessitat perentòria. Estem fent els controls, avui dia tenim els pous amb telemetria, sabem sempre com estan, i per això avui en Joan ja ha parlat amb en Jordi Molins de l'ACA perquè anéssim preparant la descàrrega. Sabem que des que es descàrrega fins que arriben els pous han passat uns 4-5 dies i això, en aquests moments encara tenim un nivell de 2-3 metres de pous, doncs encara tenim una certa temps, no massa, si no canvia les condicions. D'acord, gràcies Ricard. I per últim, mirant a la plataforma, hi ha una sortida, la número 320, que ara evidentment no la teniu aquí a mà, però suposo que ja pel nom ja us sonarà, és una sol·licitud de redacció d'un dictamen que pugui donar solucions al problema existent sobre el polígon industrial Mas Llorenç i va dirigit al Parc Científic Tecnològic de la UDG. Voldríem demanar més informació d'aquest punt i si aquest dictamen o aquest document ja està en mans de l'Ajuntament, si us plau. Sí, aquí evidentment el no lliurament del polígon industrial en el moment que pertocava doncs ha comportat uns problemes per Santa Coloma en el fet de que es perdin oportunitats d'instal·lar-se empreses. Això fa que ens hagin plantejat molt seriosament quins mecanismes pot haver-hi per poder forçar una situació en la Junta de Compensació del polígon. Llavors, en aquest cas es va demanar un dictamen a la Universitat de Girona, en el Departament de Dret Administratiu, i es va rebre aquest dictamen i per tant allà apunten diferents opcions. No hi ha cap inconvenient en poder compartir aquest dictamen, evidentment. Però entenem que aquest document esmenta tota una possibilitat de, o tot un o dos, és igual, enumera unes possibilitats de fer uns canvis en aquest polígon per donar-hi una sortida més ràpida, més eficient, o de quin canvi són? El que es posa és tota la sèrie d'incompliments per part dels propietaris i per tant apunta algunes possibilitats amb tots els riscos i complexitats de com forçar l'acabament. No. O sigui, és forçar el propietari a que acabi el polígon, bàsicament, no? Per tal de poder-hi donar una sortida i una oportunitat en cas que una empresa vingui a interessar-se
sí, per aquests sí. espais. És a dir, és fer, una, fer diferents propostes que en el millor dels casos s'allarguen anys de complexa gestió administrativa i jurídica per forçar una situació. Sí, sí, que l'Ajuntament encapçala una gestió davant, per davant de la Junta de Compensació. D'acord. Gràcies, Joan. Molt bé, no sé si hi ha més intervencions. No? Doncs amb això donem per acabat aquest ple del mes de juny. Molt agraït a tothom, als regidors, per descomptat, al públic que ens heu acompanyat aquí i els que ens heu acompanyat des de casa i que es veuran diferit per als problemes tècnics. Gràcies i fins al proper mes.